objectius de qualitat del paisatge, mecanismes d'observació, avaluació, fa catàlegs també de tot això i organitza també una sèrie de campanyes de sensibilitats, estudis, promou el bon ús i la bona intervenció en el paisatge. El Cas Pere, que puges, et convido a pujar. Hem fet una mica d'improvisació perquè han decidit passar un vídeo de 3 minuts, però primer us el passo amb ell perquè us parli d'això. Fins ara. Bon dia. És un enorme plaer i un honor per l'Observatori poder participar avui de les reflexions, de les propostes, de les lectures sobre aquest vincle cada cop més evident que hi ha entre patrimoni i paisatge. El paisatge, que és viu, que és dinàmic, que es transforma, ha de ser entès com un patrimoni cultural i, per tant, les polítiques públiques, no només les polítiques patrimonials, sinó les altres polítiques públiques, territorials, etc., haurien de tenir en compte això i, per tant, actuar en conseqüència. Agraeixo a l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural l'oportunitat que ens ofereix per compartir aquestes reflexions. La nostra aportació en aquesta jornada parteix de l'experiència en els últims 12 anys i mig de col·laboració amb l'administració de la Generalitat, amb els ajuntaments, amb altres administracions, amb entitats del país, en aplicar la llei del paisatge i el Conveni Europeu del Paisatge que li fa de paraigües, amb la idea que tots els paisatges són culturals, en tant que són el resultat d'una actuació humana que és mil·lenària i, a més, en un continent com el continent europeu i en un país com és Catalunya. Ara podria explicar-los com entenem el paisatge des de l'Observatori, però coincidint amb els 10 anys, l'any 2015 vam fer un petit vídeo que explica com entenem el paisatge i amb l'organització ens semblava oportú mostrar un moment aquest vídeo i a partir d'aquí continuem. A veure si pot sonar un moment. El paisatge està format per elements naturals, és a dir, pel relleu de les muntanyes, de les valls o de les planes, per la hidrologia, la fauna i la flora. Però també conformen el paisatge tots aquells elements que són resultat de l'acció humana, com l'agricultura, la indústria, les activitats extractives o l'arquitectura. Tots aquests elements, els naturals i els que són fruit de l'acció humana i la relació que es produeix entre ells al llarg del temps, conformen el que coneixem com a paisatge. Paisatge és tot el que veiem quan mirem per la finestra, quan sortim de casa per anar a comprar, a treballar, a l'escola o per gaudir del temps lliure. I comprèn tant les àrees d'especial bellesa com les àrees més quotidianes. El paisatge també pot ser una font de riquesa i un generador d'oportunitats econòmiques en sectors com l'agricultura, el turisme, el medi ambient, la publicitat o la gastronomia. El paisatge està en contínua transformació. Es transforma per la construcció d'habitatges, pel desbordament d'un riu o per la construcció d'un pont o d'una carretera. En les últimes dècades, les transformacions han estat especialment ràpides i impactants. La fesomia de molts territoris ha canviat en un espai de temps curtíssim. El resultat són paisatges que la població no reconeix com a seus. La qualitat del paisatge és molt important pel benestar de les persones. Tant és així que la destrucció de paisatges estimats pot portar un sentiment de neguit o angoixa, mentre que un entorn agradable i ordenat genera una sensació de benestar que augmenta la qualitat de vida dels ciutadans. Per aquesta raó,
A Europa cada vegada es té més clar que les persones tenen dret a gaudir d'un paisatge cuidat i harmònic. A Catalunya, un primer pas en aquesta direcció va ser l'aprovació de la Llei de Paisatge i la creació l'any 2005 de l'Observatori del Paisatge de Catalunya. Des de llavors, l'Observatori s'esforça per incrementar la consciència de la ciutadania i de les administracions sobre la necessitat de treballar a favor del paisatge, intentant que entre tots aconseguim un paisatge on la població vulgui viure, treballar i visitar. Bé, a partir d'ara anirem desenvolupant algunes d'aquestes coses. Un dels conceptes que apareix en aquest vídeo és el del Conveni Europeu del Paisatge i precisament voldria començar recordant que a diferència d'altres convenis que se centren més en la protecció del patrimoni cultural material, del patrimoni cultural immaterial o de la conservació de la natura, aquest és el primer conveni en el qual es fusionen els conceptes de patrimoni cultural i natural en una visió més integrada del paisatge, perquè aquesta interacció natura-cultura se'n diu paisatge. A més, s'introdueix com a innovadors la dimensió social del paisatge i a més es considera com un element fonamental del benestar individual i col·lectiu. I ho fa posant els focus sobretot en els paisatges de la vida quotidiana, en els paisatges més ordinaris, no? Els paisatges que vivim diàriament, els que veiem quan anem de la feina a casa i per tant no aquells paisatges que potser són més excel·lents, amb més valors escènics o que se'ls dona un valor o formen part més de l'imaginari col·lectiu, sinó aquells paisatges més quotidians però que també tenen valors. I on viu la majoria de la població, perquè vivim en ciutats més grans, més petites, aquestes ciutats estan més cuidades, hi ha zones més ben cuidades, zones menys cuidades, però tot és paisatge. I en aquests espais també menys cuidats també hi ha valors patrimonials. Per tant, el paisatge aporta avui al món del patrimoni una visió global i integradora, tant per aquesta concepció que deia del Conveni Europeu, que no separa la dimensió natural de la cultural, sinó també perquè entén l'element patrimonial tant si està catalogat com si no, i això és important, tant si està catalogat com si no com un artefacte o com un element aliat, sinó com la peça d'un conjunt que li dona un sentit i li dona també un significat. Aquí tenim l'exemple d'aquesta banqueta arbrada enmig de la plana de Lleida i que reflecteix molt bé aquesta idea que la banqueta s'entén i té sentit i té significat i té valor en un paisatge i en un conjunt determinat. I aquesta va ser una de les principals punts de partida d'un seminari que vam organitzar l'any passat a Terrassa, que es deia, juntament amb el Museu de la Ciència i Tècnica de Catalunya, que es deia Paisatges ordinaris, patrimoni i societat civil. I també partíem de dues constatacions més. Una és que estem avançant cap a uns conceptes de patrimoni i de paisatge més democràtics, més participats, més plurals, amb responsabilitats compartides, en què els actors ja no són només els tècnics especialistes, sinó que en la matèria del patrimoni, sinó que és la pròpia societat cada vegada més que per motius ben diversos decideix en un moment determinat donar valor patrimonial a un element, a un artefacte, a un paisatge determinat, ja sigui cultural, un element ja sigui cultural o natural. I una altra de les idees de les quals partíem és que aquesta dimensió patrimonial del paisatge ens aporta informació molt rellevant de cara a la futura planificació i gestió, també per al desenvolupament local i a més és una potent via de sensibilització ciutadana. Veurem alguns exemples d'això més endavant. Comentaré 4 iniciatives, breument, en les que hem estat involucrats des de l'Observatori i que aquest vincle entre patrimoni i paisatge es fa més evident i que, a més, plantegen una idea de patrimoni cultural amb una perspectiva
amb una perspectiva oberta, amb una perspectiva omnicomprensiva, amb una perspectiva compromesa des del punt de vista de les polítiques públiques. He escollit 4 exemples que ara veurem que representen 4 maneres diferents d'apropar-nos a aquest vincle entre patrimoni i paisatge. El primer és els catàlegs. Els catàlegs que van començar a fer l'any 2005 per encàrrec del Departament de Territori i Sostenibilitat, complint d'aquesta manera amb la Llei de Protecció, Gestió i Ordenació del Paisatge i que es van fer en col·laboració amb totes les universitats públiques de Catalunya, amb el propi departament i fomentant aquesta interdisciplinarietat que defensava i que reclamava abans a la primera conferència l'Anet Biel. Aquests són els 7 catàlegs elaborats. De fet, probablement ja el coneixen, però aquest és un dels 7 catàlegs, en aquest cas és el de les Terres de l'Ebre. Els catàlegs representen una de les fites més notables, ens sembla, de la Llei de Paisatge i han marcat un abans i un després del coneixement en paisatge a Catalunya. I són això, són eines que ens permeten conèixer el paisatge, tots els paisatges, tant els urbans, periurbans, naturals, rurals, els de més qualitat, els de menys qualitat, tots. I aquest coneixement és imprescindible abans d'aplicar qualsevol política de paisatge, abans de prendre qualsevol decisió sobre el territori, abans de fer qualsevol projecte de paisatge. També per introduir els objectius de qualitat paisatgística en el planejament territorial i cada vegada són més utilitzats en polítiques sectorials, començant per les polítiques patrimonials, agricultura, estratègies turístiques i també educatives. Amb el poc temps que tinc m'agradaria apuntar 3 aspectes dels catàlegs que poden ser d'utilitat pel debat que tenim avui. El primer és que els catàlegs han identificat i cartografiat valors en el paisatge ecològics, històrics, culturals, estètics, simbòlics, i que aquests valors són bàsics per apuntar cap a les polítiques que comentava abans. Uns valors que s'han identificat i han estat definits de baix cap a dalt, per tant, amb les persones, i de dalt cap a baix, perquè també s'ha fet amb una visió de conjunt. Aquests valors tenen una base cultural i patrimonial molt evident, perquè en el fons són valors atribuïts per la població a partir d'uns patrons culturals determinats. I tenim alguns exemples, i això s'ha fet de manera participada. Aquests són alguns exemples dels valors ecològics, estètics, n'hi ha molts més. Històrics, d'ús social, simbòlics, productius. I també la literatura, la pintura, l'art, en definitiva, l'expressió artística ens ha ajudat molt a reconèixer quins són els valors i els imaginaris que té la gent, tant a nivell de país com a nivell local, dels paisatges que l'envolten. Una segona lliçó que hem après dels catàlegs és que cada territori té el seu caràcter. I hem intentat definir aquest caràcter, amb uns trets que li donen una identitat, una personalitat i que a més tenen una base cultural molt gran. Un caràcter que no és estàtic, els paisatges estan sempre en moviment, transformant-se, i per tant estan en evolució. Per tant, són paisatges, és un caràcter de paisatges que heretem, però que alhora continuem creant, evolucionen, els injectem contemporaneïtat i ens els mirem i interpretem com un patrimoni que és del present. Per tant, aquest caràcter de cada paisatge és molt important i no s'haurien de prendre decisions sobre el territori sense tenir present, sense conèixer bé quins són aquests elements que, com he dit abans, estan definits per aquesta interacció natura i cultura. I una tercera consideració és que els catàlegs han permès obtenir per primer cop el mapa de paisatges de Catalunya. Són 134 paisatges, per tant, evidencia una gran diversitat i riquesa. No són tipus de paisatge, sinó que és un mosaic de 134 paisatges absolutament diferents i que estan molt inserits en la memòria col·lectiva. Tots aquests paisatges tenen valors diferents entre ells. Alguns són comuns, però cada paisatge té els seus valors i estan definits per unes característiques diferents. Cada paisatge, cada unitat de paisatge, o concepte tècnic, no són àmbits només
per comprendre o per descriure aquest paisatge, sinó que les entenem i cada vegada més com peces territorials bàsiques on aplicar polítiques concretes. Polítiques territorials, urbanístiques, d'agricultura, conservació de natura, etc. I també, evidentment, les culturals i les patrimonials. Doncs bé, atès que Catalunya compta amb aquest mapa, que és un mapa consensuat, a una escala propera al territori, parteix d'aquesta visió integrada que comentàvem abans, no? És a dir, agafant els elements naturals i culturals conjuntament, no per separat. Per la seva escala, pel seu caràcter de cada una d'aquestes unitats supramunicipal, la seva operativitat, també per l'experiència que ens diu que són àmbits per pensar en noves governances en el paisatge, ens sembla que per tots aquests motius aquest mapa pot esdevenir una referència bàsica, una bona referència per a les polítiques de dimensió patrimonial i cultural. Imaginem-nos, per exemple, que algun dia es fa un Pla Nacional de Paisatges Culturals a Catalunya, que és una cosa que un cop hem parlat amb el Departament de Cultura, i per tant aquest mapa, per tots aquests motius que comentava abans, podria ser una bona base. Per tant, ens sembla que una política de paisatge patrimonial i cultural innovadora seria aquella que no diferencia de manera extrema uns paisatges de més qualitat o de més valor patrimonial i cultural d'uns altres, sinó que tots els paisatges tenen valor. És obvi que alguns poden tenir uns valors culturals, patrimonials, reconeguts especials, però no hauríem d'oblidar, no hauríem de seleccionar uns quants paisatges i oblidar la resta de paisatges perquè són paisatges que també cal atendre perquè també tenen els seus valors. El segon aspecte que m'agradaria destacar, el segon exemple, és el projecte PAISCAT, Paisatges Històrics de Catalunya. Aquest és un projecte pilot d'evolució històrica del paisatge que ens va inspirat i afectat de metodologies i de treballs que s'han fet a Anglaterra, Escòcia, Irlanda, Holanda, que a Holanda li diuen biografies del paisatge, que és un nom bonic, i que intenta interpretar les diferents capes d'història que conformen els paisatges contemporanis. Això ho van fer amb el Departament d'Història de la Universitat de Lleida. La prova pilot va començar amb 4 paisatges. La prova pilot va començar amb 4 paisatges que van ser Horta de Pinyana, Conca de Poblet, Terraprims d'Empordà i la Vall Cerdana, i recentment s'hi ha afegit també el Priorat com un reforç, un document que reforça la candidatura que després la Roser Vernet a la tarda explicarà. PAISCAT té una peculiaritat, una particularitat, que és que no persegueix només conèixer per conèixer les traces del passat, les traces en el paisatge, sinó que intenta veure com aplicar aquest coneixement en l'àmbit de les polítiques públiques i molt especialment les polítiques territorials i urbanístiques, també en les patrimonials. Per tant, no es tracta només d'identificar, d'estudiar, de cartografiar, de datar, de difondre aquestes traces que són visibles en els paisatges de Catalunya, els paisatges actuals, sinó sobretot donar pautes pel planejament territorial i sectorial. Aquesta imatge d'aquí serien les centuriacions romanes en paisatge en la zona d'Horta de Pinyana, al costat de Lleida. Per tant, són traces que es mantenen al territori i que venen de fa més de 1.000 anys, o els cultius també d'origen islàmic. Bé, doncs aquests són alguns dels exemples de coses que s'han anat identificant. Per tant, PAISCAT posa de relleu que el territori té valors patrimonials que hem de conèixer, que hem de saber gestionar, estructures mil·lenàries, per exemple, estructures parcel·lars mil·lenàries com aquesta, xarxa de camins històrics, xarxes viàries d'arrel històrica, feixes centenàries, conjunts de séquies, xarxes de canals històrics, estructures històriques de masos, pobles, edificis seculars, etc. O, per exemple, en el cas del Priorat, que és l'últim que s'ha fet, aquestes estructures com les comes o les parellades, que són originàries del segle XII i que continua havent la traça en el paisatge. Aleshores, aquests elements no es protegiran segurament amb els mateixos protocols habituals de catalogació, amb un BECIN, amb un BECIL, però no perquè no es faci no vol dir que no tinguin interès, i el tenen.
I per tant hem de saber integrar-los en la gestió quotidiana del nostre territori, perquè forma part de la memòria i de la història de cada un d'aquests territoris i dels valors històrics que té el paisatge. I aquest és un tema que encara no s'ha resolt. Per tant, aquest tipus d'estudis el que fa és reivindicar el valor patrimonial del paisatge i la importància que té tenir-lo present en l'àmbit de les polítiques públiques. Abans de seguir amb els dos exemples que em queden, voldria posar sobre la taula que tant els catàlegs de paisatge, que dèiem abans, com el PaisCat, ens ha posat debat sobre alguns aspectes. I un és, molt bé, totes aquestes xarxes que comentava abans, les xarxes de camins, l'arrel històrica, aquests conjunts patrimonials, els hem de protegir tots? S'ha de protegir tot? Perquè, clar, si no ho protegim, té molt de risc que desapareguin, o té molt de risc que es facin malbé. Però, per altra banda, no ho podem protegir tot. És impossible protegir-ho tot. I, per tant, de canviar una mica la manera de mirar aquestes coses i, per tant, fer un salt, i el repte no seria tant la protecció en el sentit clàssic, i aquí aquesta és l'aportació que fa el Conveni Europeu del Paisatge i la Llei de Paisatge, que no seria la protecció en el sentit clàssic, sinó pensar més en gestió i en planificació. I, per tant, estem parlant de noves eines, nova informació de base que s'ha de tenir en compte, així com, que això ho veurem també després, els processos, intentar integrar els processos de patrimonialització que la societat civil ja està fent. Un exemple molt clar d'això és la candidatura o pla de gestió, les eines que estan treballant en el pla de gestió de la candidatura del Priorat Montsant Siurana i que aquesta tarda la Roser Bernet explicarà. I, per tant, no es tracta de protegir tot aquell patrimoni que és de valor universal, que es representa que és de valor universal, que es busca aquest reconeixement, sinó que hi ha altres eines per mantenir i conservar aquests valors. I el segon aspecte que volia comentar és que estem veient, i això ho hem vist també amb els catàlegs de paisatge, com en alguns indrets es comencen a posar en valor infraestructures, elements que provenen de l'activitat econòmica i que en algun moment determinat de la història han provocat recel i rebuig a la societat i que en canvi avui comencen a tenir un significat per a la població. I estem parlant d'infraestructures que poden venir del segle XX, fins als anys 50, als anys 60, etc. I, per tant, comencen a ser valorades, comencen a ser integrades com un element d'identitat en una localitat o en un territori més ampli. Són exemples de paisatges que passen a ser patrimoni perquè són patrimonialitzats per la pròpia societat. I, per tant, s'estan construint, aquesta patrimonialització s'està construint amb el vincle entre l'experiència de les persones i el lloc, i per tant en aquests espais quotidians que comentava abans. Encara podríem ampliar més el debat, fer-lo més complet i eixamplar-ho amb altres elements del segle XX, ponts, carreteres, vies de tren, hivernacles, etc., que això es comença a fer a altres països, però això ja ho deixaríem per un altre seminari. En tot cas, deixaria el tema aquí. El tercer exemple que els volia mostrar és aquest mapa, que és aquest d'aquí, que no el puc desplegar perquè és com un llençol, és molt gran, però després el poden veure, s'han d'imaginar, més o menys aquest és el tamany real, el que es veu a la pantalla ara, que és un mapa clau per al Pla de Paisatge Transfronterer de la Cerdanya que està impulsant la comarca, amb l'ajut de l'Observatori, també hi ha el Parc Regional dels Pirineus Catalans, la Comunitat de Comuns, ajuntaments de la Cerdanya, etc. Es tracta d'alguna manera de reforçar la mirada col·lectiva a un paisatge comú, un paisatge històricament dividit per la frontera, és el Tractat dels Pirineus. És un territori amb normatives molt diverses a banda i banda, on a vegades és molt difícil asseure's per parlar de temes conjunts, de gestió de l'aigua, gestió urbanística, etc. I, per tant, es busca també, o s'està buscant molt a poc, no he anat així en sinèrgies molt lentament, que el paisatge sigui també, sigui en aquest sentit, un punt de trobada, sigui un catalitzador
i per tant trobar noves maneres de mirar, de pensar i d'actuar en aquest territori, pensant també el paisatge com a factor i el valor patrimonial del paisatge, patrimoni com a factor de dinamització territorial, de desenvolupament local i de creació de noves oportunitats econòmiques. Doncs bé, aquest seria un detall d'aquest mapa que és bastant gros. Voldria destacar dues peculiaritats que té aquest mapa. La primera és que ha fet emergir més de 1.000 llocs, elements, conjunts, urbans, periurbans, rurals, quotidians, del dia a dia de la Cerdanya, a partir d'un treball col·lectiu entre ajuntaments, tècnics d'ajuntaments, algunes entitats, ciutadans que hi han volgut participar. Per tant, d'alguna manera ha emergit patrimoni quotidià que és allà, però que sovint no el veiem, o no el veiem per les vies convencionals, o per les eines més habituals. Per tant, les persones que han participat en aquesta iniciativa, que ja té 2 anys, han identificat places, han identificat pletes, un bosc madur, prats, cases, descampats, fonts, torres, un tram de riu, llocs des d'on contemplen des de sempre el paisatge, perquè ja els hi van ensenyar els seus avis i ara porten els nets, espais fronterers, espais de memòria de la Guerra Civil, que abans també ha sortit citat en una altra de les ponències, petites ermites, indrets que a vegades serien potser inversemblants. I per identificar tot això, probablement no s'ha fet partint dels valors oficials, institucionals, històrics, ecològics, i per tant aquests tipus de criteris, o fins i tot artístics, sinó que ja ha tingut molt de pes la influència de la memòria personal, de les experiències viscudes i de la vinculació d'aquestes persones amb les generacions passades. I d'aquí n'ha sortit això. Per tant, és un mapa que ha intentat assajar noves formes de democràcia participativa, de pedagogia activa en la valoració del patrimoni ordinari, quotidià. L'esforç s'ha fet, si es mira el mapa, l'esforç s'ha fet en la plana, que és on passen les coses, bàsicament, on la gent viu i es desplaça, i es viu el paisatge i es percep. I per tant, aquestes noves vies de patrimonialització des de la societat civil, i a més és una via per incrementar la consciència ciutadana. El segon aspecte que volia destacar és que aquest mapa no només identifica valors, sinó que plasma objectius de qualitat, paisatgístic o a futur, i per tant un projecte de territori a partir d'aquests valors. Per tant, estem parlant de masos cerdans que cal conservar, estructures centenàries, algunes mil·lenàries, que estan estudiades en el PaisCat que dèiem abans, de closa cerdana, que és aquesta estructura molt típica de la Cerdanya, fons escènics que la gent percep com a elements de referència que cal no ocultar, miradors que cal potenciar, per tant, aquests espais de trobada, aquests espais vivencials, intergeneracionals, etc. I per tant, des de l'Observatori intentem potenciar i col·laborar en totes aquestes iniciatives que impliquen la població, que impliquen els agents en el coneixement i el reconeixement dels seus valors, com una via per prendre consciència de la importància del valor patrimonial del seu territori, per reforçar el sentiment, és una via també de reforç del sentiment d'autoestima, i a més poder generar nous models o pensar generar nous models territorials o nous models de desenvolupament. I acabo amb una última iniciativa que potser ja coneixen i que reflexa altres noves formes d'aproximació, d'intervenció i de gestió del patrimoni que van més enllà de les oficials i més enllà de les vinculades amb la planificació. En els últims anys, a conseqüència de la crisi, han crescut el valor, ha pujat el valor de les societats col·laboratives, gestió col·lectiva del patrimoni del paisatge, que es val d'això, de la proximitat amb el lloc, aquest factor quotidià de proximitat amb el lloc, l'experiència, el contacte directe amb el territori. I aquest n'és un exemple, i és un exemple que impulsa l'Observatori, però que no n'és l'origen, sinó que parteix de l'esforç d'unes 300 persones, una mica més, que són apassionades i coneixedores i expertes en el patrimoni de la pedra seca i que es dediquen a això, a inventariar-lo i a catalogar-lo. Wikipedia és una base de dades col·laborativa, d'aquí ve el
wiki, no? Que va començar inventariant barraques de pedra seca i que des de fa poc també ho fa, i gràcies a la col·laboració d'Adrinoc i en Jordi Terrades, que aquesta tarda també ho explicarà, aquest projecte de Col·labora per Paisatge, amb aquesta aliança s'ha pogut ampliar no només ara barraques, sinó altres tipus de construccions de pedra seca. Això són dades que pots baixar-te, són més de 16.000 barraques, si tenim en compte les barraques que fa 5 anys s'estan inventariant, doncs són més de 16.000. Estem parlant de 5 barraques al dia, això són les persones que hi ha al territori, qualsevol de nosaltres podem anar i inventariar-ho, són més de 300 persones coneixedores i a més hi ha una entitat que avala que aquesta informació que es posen aquí és correcta. Per tant, és molta informació i aquí demostra també el poder i la força que té el coneixement local i el coneixement de les persones que viuen i que perceben el territori. Això s'ha ampliat, com comentava abans, aquestes són les noves, això són les barraques, però hi ha altres tipus de construccions que conformen un tipus de paisatge molt particular que tenim a Catalunya, com a altres llocs de la conca mediterrània, que són els paisatges de la pedra seca. Per tant, aquesta és l'app que s'ha inaugurat fa poc, que probablement en Jordi en parlarà després, gràcies a la col·laboració amb Adrinoc, que és un grup d'acció local del Departament d'Agricultura i que aposta amb el paisatge i el valor del paisatge com una forma de pensar un desenvolupament econòmic, un nou desenvolupament econòmic i de desenvolupament rural en àmbits rurals. Tota aquesta informació, que va començar així, ara n'hi ha més de 16.000, doncs ja comença a ser utilitzada. El Departament de Cultura es va demanar, també s'està demanant del Departament d'Agricultura pels informes que fan de SICPAC, els mapes que fan municipals de la Diputació de Barcelona, també utilitza tota aquesta informació i és informació que surt de baix, que surt del coneixement local i que probablement seria caríssim que féssim campanyes, haguéssim de fer campanyes des de l'administració per aconseguir tot això. Des de l'Observatori el que hem fet és posar el portal, animar i fer que funcioni i la resta ho fa les persones, que són les que realment són els protagonistes d'aquest projecte. Fins i tot ja s'està utilitzant també en àmbits editorials, privats, etc., aprofitant tota aquesta informació que és informació que es pot obtenir. Per tant, és un projecte d'intercanvi de coneixements, és un projecte que reforça la confiança, la reciprocitat, la cooperació entre persones que tenen un interès comú, aquest bé comú que són els paisatges de la pedra seca. Per nosaltres pensem que és una demostració que és possible visibilitzar i després gestionar valors patrimonials latents del paisatge que sovint, com deia abans, els instruments oficials no acaben de detectar. I si això es fa d'una manera col·lectiva i cooperativa, com és aquest cas, doncs encara molt millor. I mostro que està lligat amb el Pla de Paisatge Transfronterer de Cerdanya que deia abans. Veieu aquest bony que surt per allà, que és la Cerdanya, l'Alta Cerdanya, el Capcir i el Conflent, que s'han afegit també des de l'any passat, des de fa 2 anys, un any i mig, en aquesta iniciativa. Una iniciativa semblant, i vaig acabant, una iniciativa semblant que hi col·laborem des de l'Observatori, que es va presentar la setmana passada, i que també és una forma participativa de posar en valor i de patrimonialitzar, és aquest projecte que es diu Museu al carrer, que és un projecte del Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i que el que fa és inventariar, georreferenciar, documentar, posar en valor elements identificatius i corporatius de la societat industrial des de finals del segle XIX fins a més o menys cap a finals del segle XX, fins al 1975-80, i que es troben en paisatges de casa nostra i molts d'aquests paisatges són els paisatges de la carretera, els nitratos de Xile, que a més és un identificador molt clar que està lligat a un tipus de paisatge determinat, aquest element del nitrato de Xile que encara veiem i que ens lliga molt amb el tipus de paisatge en el qual s'insereix. És un exemple més, com deia abans, que el valor no és tant l'element en si sol, sinó el context en el qual es troba, que és el que li dona sentit. Per tant, són elements que conserven un important valor testimonial d'una època, però molts d'ells no estan ni documentats, ni valorats, ni protegits, i alguns amb risc de desaparèixer. I acabo, ara sí, només citant
Altres iniciatives, molt ràpidament, que desenvolupem a l'Observatori des de fa temps i que tenen a veure amb aquesta relació patrimoni-paisatge. Una són dossiers digitals, com a reculls monogràfics de temes que han considerat d'interès o que des de la societat civil se'ns ha suggerit de que treballem, i aquí hi ha els paisatges de la Pedra Seca, que va ser un dels primers. Aquí hi ha moltíssima informació d'arreu del món sobre paisatges de la Pedra Seca, experiències, projectes, etc. El dossier de jardins, que avui a la sala hi ha en Jordi Díaz, que és el coordinador d'aquest dossier, que ens va ajudar a fer-lo des del principi. Paisatges sonors, arbres monumentals, paisatges industrials. Aquests serien els dossiers. Tenim aquests materials educatius sobre paisatge amb una forta component en la valoració patrimonial, tant paisatges urbans, això corro ràpid, havia d'anar a poc, paisatges urbans com paisatges metropolitans, agraris, naturals, etc. Per tant, diversitat de paisatges. I a més, amb els últims anys hem organitzat seminaris que van en aquesta línia. El primer va ser el 2014, seminari sobre paisatge i patrimoni industrial que van fer a Igualada, un altre sobre paisatge, patrimoni i aigua, la memòria del territori. Paisatges ordinaris, patrimoni i societat civil, que és el que comentava abans l'any passat a Terrassa, i en el marc i en col·laboració amb Adrinoc, amb el projecte aquest de Col·labora per Paisatge, doncs també hem anat col·laborant en l'organització de jornades formatives relacionades amb Wikipedra i amb els paisatges de la Pedra Seca. També fem publicacions, i de les diverses publicacions les més lligades a aquest tema seria la de paisatge, patrimoni i aigua, que és el resultat del seminari que vèiem abans, o, altre cop, un exemple que suposo que potser en Jordi explicarà després, que és aquesta iniciativa, aquest llibre que és anar a buscar exemples d'iniciatives socials de la societat civil arreu d'Europa, és a dir, on l'administració no impulsa, sinó que és la societat que impulsa, que posa en valor, que gestiona el territori, que gestiona el paisatge en àmbits urbans. Ho hem recollit amb una publicació. Ho deixaré aquí. Gràcies. Bé, molt bé, continuem. Moltes gràcies, Pere, per la teva intervenció. Veiem realment que des d'altres conselleries, per dir-ho d'alguna manera, doncs també es treballa sobre aquest patrimoni cultural, i ara continuarem amb la mateixa línia. Tenim entre nosaltres la secretària de Medi Ambient i Sostenibilitat del Departament de Territori i Sostenibilitat, senyora Marta Subirà, vagi pujant, moltes gràcies, que parlarà sobre això, paisatge i patrimoni, nous reptes en la gestió del patrimoni natural de Catalunya. T'ho deixo per tu. Quasi que et trec coses d'aquí. Gràcies. Moltes gràcies a tothom, moltes gràcies a l'organització d'aquestes jornades per haver-nos convidat a parlar avui de patrimoni natural dins d'unes jornades que sobretot són sobre patrimoni cultural. Jo no puc començar la meva intervenció, no sé si s'ha fet en algun moment de la jornada, sense recordar que a Catalunya avui no estem vivint una situació normal. Jo soc secretària d'un departament del govern que en aquests moments té el seu conseller cessat. De fet, tot el govern de la Generalitat està cessat, també el conseller de Cultura responsable d'aquest àmbit, i per tant voldria començar la meva intervenció amb un record per a aquest govern legítim que en aquests moments es troba o bé empresonat o bé fora de les nostres fronteres, i que esperem que sigui una situació que es resolgui ben aviat. Gràcies. La veritat és que no em vull estendre amb això, però vostès comprendran que és una situació que, com a mínim els que coneixem personalment, a les persones afectades ens causa un gran dolor i afecta el nostre dia a dia. De fet, un dels plantejaments que teníem és si hem de continuar fent vida normal, si hem de continuar participant en jornades com aquesta, però entenem que és la nostra obligació també mantenir la normalitat del país. Per tant, començaré la meva intervenció, com deia el títol,
parlaré dels nous reptes en la conservació del patrimoni natural a Catalunya, perquè, com els explicaré, algunes de les coses que ens plantegem de fer a casa nostra, de fet, ja s'estan produint en altres països. Catalunya és un país petit en el marc europeu i en el marc mundial, però que, en canvi, com hem pogut ara veure amb la intervenció del senyor Pere Sala, és un país extraordinàriament divers, també en l'àmbit del patrimoni natural i la biodiversitat. Un patrimoni natural que destaca per la seva riquesa i per la seva diversitat. Pensem, i segur que si els que coneixen bé el país es fan ara una imatge, en molt poques hores podem passar a estar en territoris, en paisatges, precisament, molt i molt diferents. Podem anar, en qüestió d'hores, en espais d'alta muntanya, a zones humides, arran de mar, des de zones estèpiques a muntanyes de bosc mediterrani. Podem estar fent immersió en un fons marí d'un extraordinari valor natural i a la tarda estar passejant per una fageda impressionant. Si parlem de varietats, per posar un exemple, només la comarca de la Garrotxa té més espècies, té més biodiversitat que tot el Regne Unit en el seu conjunt. Per tant, això ja ens pot fer una idea de com en una comarca tan petita i tan concreta el que podem trobar en relació amb altres països europeus. Tenim, per exemple, més de 400 espècies d'animals vertebrats, més de 10.000 espècies d'animals invertebrats, més de 4.000 plantes vasculars, 741 hàbitats diferents, d'ells 94 són hàbitats d'interès comunitari. Com ells, de totes les espècies, 57 també són espècies d'interès comunitari, sense oblidar tampoc, per exemple, les 83 espècies d'ocells que estan protegides per la Directiva d'Ocells de la Unió Europea. Pensem que en els darrers anys hem intentat potenciar un turisme ornitològic que sobretot atrau visitants del centre d'Europa, també del Regne Unit, on hi ha moltíssima tradició, i que venen aquí perquè poden veure espècies d'ocells que no poden veure enlloc més d'Europa. Però alhora el nostre país també és una de les regions més dinàmiques del món i per tant està sotmesa a unes pressions econòmiques i socials molt importants que impacten de manera directa en la conservació del patrimoni natural i la biodiversitat i que, a més, s'ha vist incrementada per tot el que fa referència al canvi climàtic o al canvi global. Per tant, això ens afegeix uns reptes i uns condicionants que hem de tenir molt en compte. Però quina ha estat la història de Catalunya en matèria de protecció del patrimoni natural? Tenim una història que ja arrossega unes quantes dècades i que fins i tot es podria remuntar, si anéssim molt més enllà, a finals del segle XIX o principis del segle XX, amb tota una tradició excursionista i de científics que després també va cristal·litzar durant la República i amb el Regional Planning, on ja es va traduir en alguns instruments normatius que han servit de base pel que després ha estat la normativa de planificació i de protecció del patrimoni natural a Catalunya. Però si venim a èpoques ja més recents, podríem dir que a la dècada dels 80, ja amb la Generalitat recuperada, la Generalitat fa seva la idea de conservació del patrimoni natural i la necessitat de protegir-lo amb la declaració del primer parc natural ja plenament català, que precisament és el de la zona volcànica de la Garrotxa, l'any 82. Un parc natural que, lligant amb el que deia d'aquestes pressions a les que estem sotmesos com una regió dinàmica i rica des de l'àmbit econòmic i social, es declara bàsicament per protegir-lo d'algunes amenaces, no tant d'una manera proactiva, sinó, podríem dir, d'una manera reactiva. La zona volcànica de la Garrotxa en aquells moments estava sotmesa a una pressió per part de les empreses extractives, per les activitats extractives, que amenaçaven el patrimoni pròpiament dels volcans. De fet, si vostès visiten aquesta comarca o la coneixen una mica, podran veure encara una de les ferides més visibles fruit d'aquella època, que és el volcà del Cruscat,
on es pot veure realment aquesta ferida que anava avançant a través d'aquestes activitats extractives, que en altres llocs del territori segurament no tenen cap problema i no tenen per què aturar-se, però que en el cas d'un patrimoni natural tan excepcional com aquell, realment suposaven una amenaça enorme, i la declaració del Parc de la Zona Volcànica l'any 82 va permetre evitar que això anés a més. Després, l'any 85, es promulga la Llei d'Espais Naturals, una llei, i després si de cas ho comentarem una mica més de detall, que des d'aleshores no s'ha modificat de manera global, s'han fet modificacions puntuals al llarg dels anys, però no s'ha fet una modificació o una actualització que la posi al dia en el segle XXI com estem ara, i això posa de manifest algunes mancances importants que tenim com a país. O, per exemple, el Pla d'Espais d'Interès Natural, allò que defineix ja d'entrada, tot i que després s'ha anat ampliant, quin és el sistema d'espais protegits de Catalunya, que inclou, al llarg dels anys, el que anomenem els espais de protecció especial, però també la xarxa Natura 2000, també coneguda pels visitants que venen de fora. Per tant, d'aquestes 3 fites que he volgut destacar, l'any 82 el primer parc natural, l'any 85 la Llei d'Espais Naturals, l'any 92 el Pla d'Espais d'Interès Natural del que encara som hereus. Però aquesta planificació, que ha anat acompanyada també d'alguns instruments de gestió, de fet, els espais naturals de protecció especial, el que nosaltres anomenem EMPEs, són, a nivell conegut comúment, són els parcs naturals, el Parc Nacional, l'únic parc nacional que tenim a Catalunya, el Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, però també els paratges naturals d'interès nacional, per exemple, i altres figures de protecció que es caracteritzen per tenir instruments de gestió específics. Tenen una gestió activa. Quan parlem de gestió, mirem de parlar sempre de 3 potes. Quan gestionem un parc natural, el Parc Nacional també té aquestes 3 potes, però té unes característiques una mica diferents. Parlem com a eix imprescindible de la conservació del patrimoni natural. Quan declarem un parc natural, la missió d'aquell parc, en primer lloc, és aquesta conservació del patrimoni natural i la biodiversitat, però també tenim molt en compte que hi ha tota una dinamització socioeconòmica al seu entorn i una necessària ordenació de l'ús públic. Els parcs naturals es caracteritzen, i tots ells en fan referència en la seva definició, per aquesta compatibilitat entre la conservació del patrimoni natural compatible amb les activitats que s'hi han vingut fent de manera tradicional. El nostre és un país que no disposa d'espais verges, el Pere ens ho ha comentat una mica, però és una de les característiques també del nostre territori, que està molt treballat per la mà de l'home, i per tant també els espais naturals estan molt intervinguts per la presència humana, i aquest és un fet que no podem obviar tampoc quan parlem de la gestió del patrimoni natural. Per tant, tenim aquest trípode, aquestes 3 potes, la conservació, l'ús públic i la dinamització socioeconòmica, que són imprescindibles. Cap de les 3, diguem-ne, o el parc no s'aguantaria si una d'aquestes 3 potes fallés, tenint en compte, com deia, que la principal és la de la conservació. I, de fet, ens hem anat trobant al llarg d'aquests anys, jo ja fa 7 anys que soc al govern, amb un fet que d'entrada a mi em va sorprendre quan vaig arribar, que era la demanda per part de determinats territoris de que en el seu territori declaréssim nous parcs naturals. I em va sorprendre perquè tenia una mica la idea de que, des del punt de vista de la ciutadania a vegades, i dels gestors públics sobretot, alcaldes, ajuntaments, la presència de territoris protegits, la presència de parcs naturals, es veia sovint com una limitació a les activitats que podien dur a terme, com una limitació, en certa manera, al progrés. Però, per sort, això no és així, i així es va demostrar quan, com deia, fa 7 anys, de les primeres peticions que jo vaig rebre en entrar al govern, hi havia el fet de declarar un parc natural nou, per unanimitat, per part de tots els alcaldes, com va ser el parc de les capçaleres del Ter i del Freser, un parc que hem volgut també que tingués aquest component transfronterer
que abans també es comentava amb el tema dels catàlegs del paisatge. Altres peticions, potser no tan unànimes, però amb molta base social i molta reivindicació territorial, com són el Parc Natural del Montsec o el Parc Natural de les Muntanyes de Prades, un parc reivindicat des de fa molts anys, que ja es preveia l'any 92 en el PEIN, però que per diversos motius, que també ara comentaré, doncs no s'ha desenvolupat encara, i altres iniciatives com, per exemple, l'ampliació del Parc Natural de l'Alt Pirineu. Però què tenim en compte nosaltres a l'hora de decidir si hem d'impulsar la creació d'un nou parc natural? Es comentava ara fa un moment també quan es parlava del tema del paisatge. Com els he dit, disposem d'una normativa bàsica, d'una llei d'espais naturals, disposem d'un pla d'espais d'interès natural, del PEIN, de la xarxa Natura 2000, que ens han permès actuar en l'àmbit de la planificació, del que és el mapa. Llavors tenim un mapa on tenim uns espais protegits definits i que, teòricament, impacta una normativa. Però on tenim el dèficit més important com a país? En la gestió. Tenim alguns parcs que o bé perquè es van declarar fa anys, quan la situació econòmica era més bona que l'actual, o perquè per les circumstàncies polítiques així ho van permetre, podríem dir que tenen unes dotacions econòmiques, de recursos humans i fins i tot una normativa més específica a nivell de pla especial, de pla rector d'usos i gestió, que permeten una bona gestió d'aquests parcs. Però en canvi en tenim d'altres, declarats amb posterioritat, que tenen mancances molt significatives en matèria de recursos humans i de recursos econòmics. I la crisi econòmica d'aquests darrers anys no ha fet més que empitjorar aquesta situació si ja era prou dolenta. Per tant, en el moment d'afrontar aquests reptes en la conservació del patrimoni natural, ens adonem que més que protegir o augmentar la protecció d'espais que actualment ja estan protegits, la nostra missió ha de ser millorar la gestió d'aquells espais que ja tenim en aquests moments declarats com a protegits. Per tant, quan ens plantegen la necessitat de declarar un nou parc natural, establim una sèrie de criteris, un dels quals, i jo diria que actualment dels més importants, el consens territorial, aquesta unanimitat que hi havia en el Parc de les Capçaleres del Ter i del Freser i que va permetre que el 2005 el poguéssim declarar, era bàsica perquè, com deia, podríem dir que des d'un punt de vista de protecció el territori el tenim protegit amb aquesta legislació bàsica i amb aquesta protecció bàsica que ens dona el PEIN. Si volem anar a un augment, ha de ser un augment qualitatiu i això ens ha de permetre primer tenir aquest consens territorial i després disposar, com deia, de recursos econòmics i humans que ens permetin que això sigui possible. Quan al voltant dels anys 90 es va crear el Departament de Medi Ambient, en les diferents polítiques ambientals es van produir una sèrie d'elements que en l'àmbit del patrimoni natural encara ens manquen. El que sí que es va fer és aquesta planificació general, aquesta legislació general, tant en l'àmbit de l'aigua com en l'àmbit dels residus, com en l'àmbit del patrimoni natural. Però l'aigua i els residus van anar una mica més enllà i es van dotar de dos instruments més que nosaltres considerem també bàsics en la conservació del patrimoni natural. Són, per una banda, una estructura que permeti ser una administració àgil, poder actuar amb eficàcia sobre el territori, descentralitzada, com són l'Agència Catalana de l'Aigua o l'Agència de Residus de Catalunya, i després, i molt important, dotar-se de recursos econòmics. D'uns recursos econòmics que no necessàriament vagin lligats als pressupostos generals de la Generalitat, sinó que idealment provinguin d'un tribut propi. Si en aquests moments l'Agència Catalana de l'Aigua és l'instrument del govern segurament amb més capacitat d'inversió, és perquè disposa d'un instrument bàsic que és el cànon de l'aigua. Si encara ara, malgrat la crisi econòmica i la situació de bloqueig econòmic que patim per part de l'Estat espanyol, l'Agència de Residus de Catalunya pot seguir fent feina, és perquè disposa del cànon de residus. I per tant, aquest element, a nosaltres que el tenim dintre del propi departament i dintre de la pròpia Secretaria de Medi Ambient, ens demostra que o bé tens un instrument propi que et permet
invertir en allò que consideres prioritari, o si no, la dependència total i absoluta dels pressupostos de la Generalitat ens porten a situacions com les que he descrit abans, que en època de crisi econòmica hi ha hagut una davallada enorme, o quan les prioritats polítiques no es posen, en aquest cas en l'àmbit del patrimoni natural, doncs el retrocés, el recés pot ser realment enorme. Per tant, com a reptes principals que abordem en aquests moments, tenim, per una banda, dotar-nos d'una estructura, i sé que estic davant d'un auditori que en els darrers anys ha viscut la creació d'una agència, com és la del Patrimoni Cultural, que ha tingut també els seus més i els seus menys. De fet, quan nosaltres ens vam plantejar la necessitat de crear una agència del patrimoni natural i la biodiversitat, a semblança de les que ja hi ha en altres països i regions europees, ens vam fixar en l'Agència del Patrimoni Cultural de Catalunya, i en la proposició de llei que es va entrar en el Parlament de Catalunya fa uns pocs mesos i que malauradament en aquests moments ha decaigut i per tant haurem de començar de zero, quan ens vam fixar amb la llei que s'havia fet, o en aquest cas a través de la llei de pressupostos, amb la creació de la llei del patrimoni cultural, ja vam procurar resoldre alguns dels problemes amb els quals aquesta agència s'havia trobat en el moment de la seva creació. Però considerem que és imprescindible dotar-nos d'una estructura que, com deia, sigui més àgil. L'administració de la Generalitat, com en general les administracions excessivament centralitzades o excessivament burocràtiques, no ens permeten actualment donar resposta als reptes que genera la conservació del patrimoni natural. I ho veiem perquè és excessivament lenta, excessivament burocràtica, amb uns procediments que no donen resposta a les necessitats d'actuació immediata que té sovint la gestió del patrimoni natural. Els parcs naturals tenen alguns recursos propis, el règim d'autonomia econòmica, que per sort encara ara permet actuar de manera àgil en moments de necessitat, però no és en absolut suficient. I per altra banda, necessitem també el recurs econòmic que comentava a imatge i semblança del que tenim a l'ACA o a l'Agència de Residus de Catalunya. Òbviament això tampoc no és quelcom senzill, perquè els governs, normalment els departaments d'economia, són absolutament reticents a la creació de tributs finalistes. El que ells volen és poder disposar de recursos que vagin a la caixa comuna i a partir d'aquí poder distribuir, això també passa en els ajuntaments. Em sembla que hi ha bastanta gent d'ajuntaments aquí que segurament ho deuen haver patit en alguna ocasió, per d'aquesta manera, com deia, poder repartir segons el criteri que correspongui. Però el que nosaltres veiem, i no sé si a la taula rodona es podrà compartir, i em sembla, perquè ho he parlat amb els directors generals de cultura durant aquests anys que hi ha hagut, que també passa en el món de la cultura, que difícilment tant la cultura com la natura en les polítiques, en l'agenda pública dels governs, estan mai en les primeres posicions. I quan fem una reflexió àmplia ho podem entendre que en moments de necessitat la sanitat, l'ensenyament passin per davant i quan hi ha mancança de recursos aquests siguin els departaments que primer s'ho emporten. Però i ara escombrant cap a casa, jo els he de dir que per nosaltres, i creiem que està científicament